Vet aquí que una vegada una bruixa egoista i antipàtica va tancar una noia anomenada Rapunzel. A dalt de tot una torre molt alta perquè tenia enveja de la seva llarga i preciosa cabellera. La torre no tenia portes ni escales i tan sols s'hi podia entrar per una finestra. Per això, cada vegada que la bruixa volia pujar-hi per comprovar que no s'hagués escapat, li ordenava de males maneres: Rapunzel, llança en la teva trena. La noia, que tenia la trena més llarga que us pugueu imaginar, ho venia a contracor i la bruixa s'hi enfilava utilitzant els cabells com si fossin una corda. A dalt de la torre els dies eren avorrits i es feien llargs, més llargs que un dia sense pa. L'única distracció que tenia la Rapunzel era pentinar-se i cuidar-se els cabells, per tal que la bruixa pogués pujar i baixar de la torre. Sovint pensava que potser algú la trauria d'allà i passava les hores somiant com devia ser viure en llibertat. El temps va anar passant i la Rapunzel estava farta d'esperar que algú l'anés a alliberar. No volia seguir perdent el temps cuidant-se la trena i depenent de la bruixa. Un bon dia, en llevar-se, ho va tenir clar. Va decidir que es reparia la seva brillant cabellera. Aquell mateix dia, quan la bruixa va tornar a la torre, va cridar com sempre: Rapunzel, llança'm la teva trena. Una vegada més, la Rapunzel va obeir, però aquest cop la trena va caure sencera a terra. La bruixa no s'ho podia creure. Llavors, la Rapunzel va treure el cap per la finestra i la bruixa va quedar de pedra en veure el seu cap rapat. La bruixa, enfurismada, li va etzibar: Rapunzel, mira que n'ets de venita. Ara ja no podràs sortir mai de la torre i quedaràs ben sola. Almenys ara podré estar tranquil·la i fer el que més m'agradi, li va contestar la Rapunzel amb un mig somriure. Aleshores, la bruixa va fer mitja volta traient foc pels queixals i va marxar per on havia vingut. Durant els dies posteriors, la Rapunzel va fer un munt de coses. Dibuixava, llegia, cuinava, ballava, però res de tot això no era el seu fort. Mentre ho feia, cantava les cançons que li havien ensenyat de petita, però de mica en mica va començar a combinar les lletres, a intentar-ne de noves, a crear altres melodies i fins i tot a provar sons amb la veu. Allò sí que li agradava i sense saber-ho havia descobert un nou estil musical, el rap. De mica en mica les cançons li anaven quedant millor. Va descobrir que podia explicar allò que veia, sentia o desitjava i que la feia sentir feliç. Un dia estava tan satisfeta de la seva cançó que va sortir al balcó per cantar-la als quatre vents. Des de la meva torre canto la llibertat. Ni la bruixa ni un príncep no me l'han donat. Aquest és el rap de la Rapunzel, que s'ha volgut rapar, la trena tira a terra, buscant la llibertat. La meva trena en rapo, ara sóc qui vull. Els quatre vents jo canto i la sang em vull. Aquest és el rap de la Rapunzel, que s'ha volgut rapar, la trena tira a terra, buscant la llibertat. Des de l'alta torre, la Rapunzel rapejava nit i dia, i aquelles cançons s'escampullaven per tots els boscos i les contrades del volcà, voltant aquell eco tan ritmat va arribar a les orelles d'un príncep que passava per allà. La música se li va ficar dins el cos i no podia parar de remenar el cul. Molts, molts, engrescats per aquella animada melodia, va anar a investigar d'on sortia i allà va trobar la Rapunzel feliç i rapejant des de l'alt de la finestra. El príncep va quedar admirat de la força que desprenia aquella cantant.
L'endemà el príncep es va plantar davant la torre, amb una munió de gent que volia escoltar aquelles magnífiques cançons. Cada vegada hi havia més públic sota la finestra, escoltant el rap de la Rapunzel. Tots s'admiraven i cantussejaven, picaven i aplaudien el ritme de les cançons. Han sentit tot aquell rebombori? La Rapunzel va mirar cap a baix i va al·lucinar la gentada que hi havia. Això la va animar a cantar amb més energia encara. Cada vegada era més la gentada que arribava per escoltar el rap de la Rapunzel. Es feien caravanes de carros i cavalls. Hi havia qui duia una cadira per estar còmode. Hi havia qui duia el pícnic per passar-hi el dia. N'hi havia que s'amuntallaven damunt dels altres per veure-la millor. I els més espavilats fins i tot portaven esteles. Qualsevol cosa era vàlida per tal d'escoltar en directe aquella noia prodigiosa. Tots eren uns fans incondicionals i el príncep era el president del club. Cada cop que la Rapunzel acabava una cançó, li demanaven «Una altra! Una altra!» I així van estar tot el dia i tota la nit en el concert, més impressionant que mai s'hagi fet en aquesta terra. Fins i tot el sol i la lluna es bellugaven al ritme de la música. I quan va acabar aquell trepidant concert, tot el públic aclamava la Rapunzel. Li demanaven que sortís de la torre, que baixés perquè la volien felicitar, però ella els va dir «No puc baixar, estic tancada a la torre». El públic, a l'unison, sense dubtar-ho, va cridar «Salta, que nosaltres t'agafarem!». Va veure que hi havia tanta gent que l'acolliria, que no podia prendre mal, així que la Rapunzel va saltar com si fos una estrella de rock. La Rapunzel mai no s'hauria imaginat que cantant rap podria aconseguir sortir de la torre, però així va ser. I un cop fora, aclamada i encortijada per tothom, va dedicar a recórrer el món per escampar les seves cançons i els seus cants. I així és com encara avui molts dels seus seguidors i seguidores continuen repetjant pel món i miren de recórrer molt amb les seves cançons, com es diu, d'important la llibertat.